Associacions de pares i mares reclamen que les mesures que s'han implantat en els col·legis electorals per a combatre la calor, la majoria en centres d'ensenyament, s'apliquen també durant el curs escolar. La Confederació d'Associacions de Mares i Pares, Gonzalo Anaya, denuncia que la pràctica totalitat de les aules i els espais de tots els centres educatius no té aire condicionat ni ventiladors. Han presentat a Educació un pla per a climatitzar les escoles i els instituts. Rubén Pacheco, president de la Confederació Gonzalo Anaya. I que no s'ha fet res més enllà de lo que cada centre amb el seu xicotet pressupost o amb l'ajuda de les famílies pot fer, i de cop i volta en un mes s'han posat recursos extraordinaris i processos express per a comprar elements de condicionament del clima en els espais en els que s'anaven a muntar les taules electorals. I ventalls, aires condicionats portàtils i ventiladors a les aules dels col·legis electorals van ser els protagonistes ahir d'una jornada electoral calorosa que, segons les associacions de mares i pares d'alumnes, van posar de manifest la mancança d'estos aparells durant el curs escolar. Paco Quiles. La Confederació d'Associacions de Mares i Pares Gonzalo Anaya denuncia que quasi totes les aules i els espais de tots els centres educatius de la Comunitat Valenciana no tenen aire condicionat ni ventiladors. La situació es va fer palesa ahir a les eleccions, però tot i això, diferents administracions es van posar d'acord per a dotar de sistemes urgents de ventilació. Escoltem el president de la Confederació, Rubén Pacheco. Si s'ha pogut fer això en un mes per a una qüestió com aquesta, perquè les xiquetes, els xiquets i els seus docents no poden disfrutar també d'una temperatura òptima com en qualsevol puesto de treball. Els sindicats van presentar al març una proposta de treball a la Conselleria d'Educació per a millorar la climatització dels centres. Marc Candela és el coordinador d'acció sindical del Sindicat de Treballadors i Treballadores de l'Ensenyament del País Valencià. Implementar més ombratges en els patis, per exemple, tot el tema de la ventilació de les aules, millorar marquesines que permeten entrar la llum però no la calor. Un pla estructural que ara hauran de negociar amb la nova conselleria.